I bé, sembla ser que aquest mas, aquí hi ha una zona a la finca, que és del 1956, que és la mineta, ja després de la guerra. Això va ser propietat del meu avi patern. Aquí hi havia hagut la zona de la bassa també, que això a l'Ajuntament ho va voler treure per posar aquest polígon que no... aquest polígon que està aquí inhòspit i obsolet i que encara està fet a mitges i a més és totalment inútil, un polígon que no té cap mena de sentit ni suc ni brut. Bueno, tampoc estic recolzant els privilegis dels propietaris rurals, però prefereixo més això, més que prefereixo més això, és a dir, no sé, com a mínim puc respirar l'aire pur, l'aire sa. Tot i que històricament sempre hi hagin hagut rivalitats entre els propietaris rurals que hagin volgut mirar cap a casa seva i gent que ha estat en condicions miserables i en situacions servils i d'obediència i d'explotació agrària, que han estat utilitzats només com a mà d'obra, que han estat víctimes d'aquest sistema de privilegis familiars sobretot, no? És a dir, i això és l'últim que ensenyo. Que és del meu besavi. És del meu avi, la taula aquesta, on hi diu JP, i és del 1956. El meu avi va estar a la presó en temps de la guerra, en temps ja al final de la República, perquè al castell d'allà Falset, aquí al castell, en temps de la República va ser la presó municipal,